Pues jo venia a explicar-vos una mica la figura de Rico. El Rico s'inicia amb l'inici del curs escolar 2021. En principi, bueno, és una figura que pretén acompanyar els centres educatius, centres esportius, extraescolars, etc., tot el que està relacionat amb educació i infants, acompanyar-lo de la mà durant aquests 2 anys de pandèmia. Les tasques inicials del RECO van començar sent tasques merament administratives, recollint autoritzacions per poder procedir a fer les proves PCRs, a custòdia de les mateixes, però com que la pandèmia ha evolucionat, la figura del RECO també evoluciona. Hem sigut capaços de crear equips de treball amb el servei de pediatria, en el meu cas amb servei de pediatria dels Pirineus, de la Seu d'Urgell, amb totes les direccions dels centres educatius, amb centres extraescolars, clubs de futbol, clubs de bàsquet, etc. Amb un paper molt important i una relació molt estreta amb les unitats mòbils i també amb treball social, perquè es detectaven casos escolars amb risc i se'ls havien de comunicar, també hem fet un molt bon equip amb ells, i també amb la unitat del Servei de Vigilància de Lleida. Comença el curs 2021, estem en pandèmia, comencem tranquils, aposentant-nos, sabent la feina que hem de començar a fer, però se'ns comença a esverar. Se'ns comença a esverar els positius en els centres educatius, amb la qual hem d'aplicar el procediment i hem d'entrar a fer els cribatges. Els cribatges funcionen, les escoles ens obren les portes per la realització de tots aquests cribatges i també és una feina de gestió i coordinació, coordinació entre les direccions, les unitats mòbils i coordinació també amb els pares, amb la preocupació d'aquestes PCRs que anem a fer en els seus fills en els centres educatius. Arrel d'això, doncs, les unitats mòbils i nosaltres fem pedagogia als infants de com són aquestes PCRs que se'ls va fer, de toquen el material, el palpen, no? el visualitzen i així doncs, els nostres, la feina de la unitat mòbil, de les TKIs, de les infermeres, doncs, sempre és algo més agradable i més amena. Unes altres feines específiques de RECO apareixen amb nous sistemes, nous recursos que ens aporta el departament. Ens aporta un programa molt eficaç, que es diu CENS Escoles i un altre que es diu Covid Escoles. En aquests sistemes informàtics o en aquests programes que ens aporta el propi departament hi tenim inventariat tot l'alumnat de la zona en la qual treballes. No? Nosaltres, això ens facilita molt la feina, ens l'agilitza molt perquè ja tenim tots els nens entrats amb els seus tips, amb la qual a l'hora de fer cribatges, etc. és molt àgil i molt fàcil, però degut a l'especificitat territorial que tenim a la Seu d'Urgell, ens n'adonem que un 10% del nostre alumnat no apareix al cens. No? Tenim molt alumnat transfronterer. Llavors, una feina important que hem fet al Pirineu ha sigut entrar aquest alumnat transfronterer, perquè fem frontera amb Andorra, valen? Entrar aquest alumnat dintre del nostre sistema sanitari perquè tinguessin les mateixes possibilitats de realitzar tots aquests testos, els tinguéssim informats si eren positius i es va arribar a fer un gran treball entre diferents departaments com Govern d'Andorra, Sanitat Andorrana, el CatSalut, Servei de Vigilància de Lleida, per aconseguir un procediment i un protocol per poder tenir aquests alumnes inventariats dintre del nostre territori. Una altra feina o una altra evolució durant la Covid de la feina del RECO ha sigut intentar que totes les activitats que es feien anteriors a la pandèmia, els nens les poguessin seguir fent, sempre aplicant els protocols nous, no?, que ens aportava el Departament de Salut en quant a protocols aplicables a dintre de les escoles, grups de convivència, no?, etc. Però que notessin el mínim efecte, no?, de la Covid dintre de les escoles. Les direccions ens demanaven sempre doncs, opinió de com podien aplicar, doncs, fer portar els Reis al centre, aplicar activitats extraescolars dintre del centre, no? Sempre ens demanaven consells
durant tots aquests dies i anys de pandèmia perquè aquestes activitats es poguessin seguir fent dintre dels centres educatius i els nostres infants i estudiants notessin el mínim impacte dintre dels centres de la Covid. Com dic, tota la figura de RECO tot evoluciona, no? Llavors ha arribat un punt que ja no fem testos als professionals de l'educació, sinó són automostres, finalitza el mes de juny, finalitzem, bueno, mitjanament, decentment, però comencem, no, els RECOs amb una altra feina, no? S'inicien casals, casalets, estades, llavors torna almenys a la nostra zona territorial, tornem a tenir un brot important a l'estiu, bueno, com a tot Catalunya, no? Però ja vam començar, sempre hem començat una miqueta abans, i seguim amb els cribatges, als casals, etc. No? I aquí és quan també incorporem un altre gen més, que són les farmàcies. Les farmàcies que comencen a fer testos a tots aquests monitors de casals, casalets, testos voluntaris, abans que ells iniciïn les seves jornades laborals. Llavors, hi hem incorporat també un altre gen en relació amb nosaltres. No? Llavors, reiniciem una altra vegada el curs escolar, 21-22, el reiniciem d'aquella manera, però de seguida, no?, apareix la sisena onada i tot comença a tirar amunt. Ens tornem a readaptar, no?, perquè vull dir, tot evoluciona, hi ha canvis de protocols, canvis d'aplicació de sistemes, molts canvis, i deixem de fer PCRs i comencem a fer el que en diem testos ràpids o antígens. Bueno, eren dies que anaves als centres escolars i fèiem 100, 200 testos antígens, vull dir, eren barbaritats. El que s'ha d'agrair és el que comentava, vull dir, totes les direccions dels centres educatius col·laborant, obrint-nos les portes, posant-nos aules, ajudant sempre, sempre, sempre i col·laborant amb el màxim que han pogut. Llavors, durant la sisena onada, tornem a reincorporar les farmàcies com a un altre agent de comunicació amb nosaltres, deixem de fer el que són ja cribatges escolars, valent, i els fem, els testos passen a farmàcia. Un agent més a comunicació i a intervenir, no?, amb tot aquest sistema sanitari. A la Seu, tot i la població que té, adherir del sistema de farmàcies només en teníem una, és que tenim més de 3.000 estudiants. Llavors, en plena sisena onada, realment les farmàcies es van anar reincorporant, vam acabar tenint-ne dos, tres, aquí ens vam quedar, i van fer un esforç heroic per poder realitzar i coordinar amb els centres educatius, amb nosaltres, amb els RECOs, per poder coordinar totes aquestes PCRs. O sigui, nosaltres havíem d'enviar l'alumnat a la farmàcia amb una cita, no es podien presentar ja allà, vinc a fer-me un test, perquè la capacitat nostra o de les nostres farmàcies no ho permetien. No? Llavors, bueno, una de les feines que també, doncs, ha sigut aquesta, no?, agilitzar i coordinar tots aquests cribatges que hem hagut de fer, doncs, fins fa molts pocs dies. Llavors, jo dir-vos que personalment ha sigut una feina molt satisfactòria, han sigut dos anys molt durs, però com dic i em reitero, molt satisfactoris, donant les gràcies per l'esforç que han fet totes les entitats que han col·laborat amb nosaltres, les direccions dels centres educatius, els equips dels EAPs, les unitats mòbils, les farmàcies i tots els agents implicats durant aquests dos anys de pandèmia amb els que he pogut col·laborar. I simplement us vull deixar un vídeo perquè pugueu veure reflexat en imatge la sinergia i l'equip de treball que realment hem muntat amb les direccions dels centres educatius. Us presento a una directora, es diu Sílvia Tomàs, és la directora de l'escola pública mossèn Albert Vives de la Seu d'Urgell, i espero que les seves paraules ajudin a comprendre també una mica la feina que ha fet el RECO durant aquests dos anys de pandèmia. El curs 2021 vam tornar a l'escola després d'un llarg període de confinament a causa del Covid.
La normativa que va treure el Departament d'Ensenyament, al principi, era una normativa difícil de pensar com l'aplicaria, i des d'un bon començament, la referent Covid, en aquest cas la Marta Soca, va estar sempre al nostre costat i en tot moment. La veritat és que planificar tot un seguit d'actuacions inicialment i després al llarg del curs, sense ella no hauria estat el mateix. Sempre que he tingut algun dubte des de la direcció de com poder fer les coses, trucar-la ha estat un recurs bàsic i necessari per poder fer-ho d'una manera eficaç i, a més, sabent que estàvem fent bé la tasca. Crec que, sincerament, el referent de sanitat a les escoles és un referent bàsic per poder treballar.